Bon dia. A l'anunci de la feina deia que buscaven una noia per recepcionista. És això correcte? Hola, sí, tu has enviat el teu currículum per recepcionista, però et volia aclarir que hi va haver un petit canvi. Ara mateix necessitem algú solament per rentar els plats. I a més, com que estem fent obres, no et podrem pagar fins que no estigui acabat el pis de dalt. Això, perquè tinguis una idea, estimem que seran uns 2 o 3 mesos. Em dius si et va bé i t'espero dilluns. Em poses un got d'aigua, sisplau? Gràcies. Com que me'n passo tot, sempre m'estan aixecant la camisa. Aixecar la camisa té l'origen a la marca que es feia a l'edat mitjana amb ferro calent a l'esquena de les persones que havien comès algun delicte. Sovint, per comprovar si algú estava fitxat, se li aixecava la camisa per veure si tenia la marca. D'aquí, vés a saber per quins camins haurien anat derivant fins al sentit que té avui d'enganyar algú.